Dickens. Em va dir, oh, és que esclar, tu has llegit el Dickens. Has llegit Dickens i Dickens, clar, tu pots escriure tot això perquè el Dickens t'ha anat a escriure tal. Diu, però jo no he llegit mai Dickens, em deia ell. Jo li deia, sí que has llegit Dickens. Encara que tu no t'ho sembli, tu has llegit Dickens. Cada vegada que poses el televisor i veus una sèrie al migdia, alguna sèrie per entregues, això és Dickens. Cada vegada que algú... Deixa'm que t'ho parli. Cada vegada que algú decideix muntar un diàleg per una novel·la, sense haver-ho llegit mai, ha llegit Shakespeare. I aquest és el fet, és la grandesa de la lectura de la literatura, que encara que a ells no els hi sembli, aquest missatge els hi faig passar gràcies a l'amenitat i a la simpatia i a la truculència d'uns fets que els fa riure. Però en realitat, el missatge que l'autor pretén, no et preocupis que se't queda enganxat a dintre. Jo no estic convençut perquè jo havia llegit el mateix Albert Camus amb ànim de divertir-me simplement i de passar una bona estona llegint La Pesta. I en canvi el missatge de l'autor se m'havia quedat enganxat a dintre. I jo crec, i ho he intentat, en aquesta novel·la miro d'aconseguir aquest efecte adhesiu. De manera que la persona, i l'artista sempre és un provocador, la persona que se la llegeixi mínimament se li quedi alguna cosa enganxada del que jo pretenc que tingui com a influència en aquest lector. És una aspiració molt alta per un artista, però no puc aspirar a cap altra, m'entens? De totes maneres, podríem discutir molt, i no ho farem, al respecte de si un senyor que veu telesèries equival a haver llegit Shakespeare. Podríem discutir bastant. És al mateix nivell. És al mateix nivell. Ja et dic que no encetarem ara el debat. És més, et diré que Dickens i Shakespeare eren més vistos i més escoltats que no pas una sèrie televisiva d'avui dia, perquè era l'única cosa que els arribava. I el Dickens i el Shakespeare sabien molt bé que havien de transmetre. I eren d'una diversió. Les novel·les del Dickens són molt divertides, són tràgiques però són divertides, són tragicomèdies. Tu creus que rep el mateix missatge la persona que agafa un Dickens i el llegeix amb tranquil·litat a casa seva que la persona que ha dinat s'estira al sofà i veu una sèrie d'aquesta? Et diré per què sí. Et diré per què sí, perquè em fixo molt en el que veu la meva mare després de dinar. És que les telesèries tenen un efecte miraculós, és que ningú no ho fa. Tots els coneixeu per la mare, per mi. Sí, la veritat és que jo no tinc res a veure. Però... consumidor compulsiu de sèries televisives, fotre. I també t'he de dir que he llegit poquíssim Shakespeare. I en canvi és un dels meus autors d'influència. Gràcies a les sèries de la teva mare, gràcies a les sèries de la meva mare hi ha un factor sorpresa que us trobareu amb el seguiment d'aquest llibre de la família exemplar, perquè aquí realment s'estan escrivint els dos llibres de la sèrie que no va acabar de fer el Shakespeare, que són Ricard II i Ricard I. Ara aquí hi ha moments que em perdo, ja entenc per què, però bé. Shakespeare, sí, bueno, crec que és un... Avui estem entre amics i entre manresans i crec que mereixen, ja que m'he fotut canya, dient que, oh, quina més els dolents. Bueno, espereu un moment. Espereu-me 3 o 4 anys que tot això s'acabi de guanyar. És una exigència del guió, sobretot perquè tot això té una intenció molt clara. I aleshores, la pretensió, i això a casa meva ja ho hem vist, hi ha un arbre genealògic que està perfectament dibuixat, que és l'esquelet que sostindrà la musculatura de la segona i de la tercera part, que és anar a buscar d'on coi ve aquest nou rei manresà, que és Ricard I, i el malparit d'aquest avi mirabaix, que és Ricard II. I la segona novel·la serà sota el regnat de Ricard II, i la tercera sobre Ricard I. I aquí es parla de Ricard III, perquè aquest noi en realitat és Ricard III. Sí? Shakespeare. Ara t'enganxo. M'enganxes? Perdona, no, és que ja sóc lent. Ets lent. No, però no, i ells tampoc s'estan entrant darrere. Però ara tornarem, però el missatge jo sé que arriba. Els escriptors són així. Exacte, però veus, del que es tracta no és això que estem fent. No. Els artistes sou així. No, però, a veure, del que es tracta no és d'ara fotre el rotllo filosòfic i literari als lectors, sinó de fer-los divertir, enganxar-los, fer que vinguin al llibre
de manera que jo després els hi engalto a la solitud, a la intimitat de la lectura, tot aquest missatge. I això no hi ha una altra manera de transmetre-ho, i és la grandesa dels llibres que llegim. No hi ha una altra manera. I és un fet que les sèries i les pel·lícules d'això no aconsegueixen arribar a una profunditat d'intimitat. Mira, jo cada vespre em fico al llit amb aquesta gent. Em fico al llit amb aquella senyora, amb aquell senyor, amb tot qui estigui. Jo em fico al llit amb tothom. Em fico al llit amb tothom. És... Qui ha dit que sí? I avui dia la lectura... Has dit d'aquí en endavant, No, però tu m'he ficat al llit, perquè això no ho altre t'has emportat tu, o sigui, al sofà, on sigui. O sigui, jo... El que vull que entengueu és la potència de la intenció i del missatge d'una novel·la, perquè és l'única manera de poder entrar al llit d'aquesta gent. No al despatx, no a la saleta amb la televisió, amb la família, no. Llegir encara avui dia és el fet íntim, cultural, més potent que existeix. No hi ha cap altre. Saps quina és la prova? Que jo m'he dedicat durant 10 anys, potser una mica més, a fer de negre per gent de la televisió que volien escriure una novel·la. Obsessionats. És una cosa, o sigui, jo he viscut d'això. Té collons la cosa. He viscut d'això, de gent molt famosa que m'arribaven a casa meva, d'estranquis, de sol i tot, passi, està vist tothom, que volien fer una novel·la, perquè s'adonaven... És el de les ulleres, el cas digui. No, puc dir això, tinc un contracte editorial. No, és impossible. Oh no, perquè això de moment no dona. O sigui, si no el compreu, aquesta persona, aquests personatges mediàtics, molt coneguts, molt populars i molt estimats, volien escriure. I jo els deia, però per què vols fer una novel·la si ja ho tens tot? Si ets molt conegut, molt coneguda. Com pot ser això? Ells insistien. No, és que jo vull fer novel·la. Doncs bé, et faré una novel·la. La pots fer? Sí, què val? Tant. Fas la novel·la. Després veus com té èxit i com la cosa funciona, d'acord? I t'adones d'aquella satisfacció del personatge que realment s'adona que aquest mitjà és l'únic que realment transmet la importància de la impremta de Gutenberg.